El que és més probable, tenint en compte la situació actual i tal com s'està adreçant i s'estan portant a terme les polítiques que fan front al canvi climàtic, doncs anem cap a escenaris molt preocupants, perquè les emissions no s'han reduït el suficient, de fet han continuat creixent, excepte en l'època de la pandèmia, que van baixar una mica, però no van baixar tot el que haurien de baixar segons els acords de París, i per tant ens enfrontem amb uns escenaris en els quals el canvi climàtic tindrà conseqüències molt greus a nivell planetari i també a nivell local, a nivell del país. Per tant, el que hem de fer ara és adonar-nos-en que, com diu el panell internacional pel canvi climàtic de les Nacions Unides, necessitem fer els esforços en aquesta dècada, i en aquesta dècada realment és quan farem les accions i es veurà si decididament podem evitar aquests escenaris més catastròfics o redrecem la situació i anem cap a uns escenaris més benignes seguint els protocols de París. Per tant, aquesta dècada és la decisiva, no està tot perdut, però hem de fer uns esforços immensos anant, bàsicament, a més de fer aquesta transició per descarbonitzar l'economia, necessitem anar també amb un model de societat diferent que sigui menys intensiva en l'ús de recursos, sense un enfocament en un consum desmesurat, sinó anar cap a un tipus d'economia diferent a la que tenim actualment, que és una economia bàsicament basada en el creixement.